Bon dia, youtubers. Del llibre d'Economia de primer de batxillerat de l'autor Anxo Penalonga de l'editorial McGraw-Hill n'extrauré alguns fragments que llegiré, que no escriuré i que espero que, com que té copyright, no tingui cap problema d'això. Estudiarem el funcionament del mercat de béns i serveis i per estudiar-ho haurem de fer unes petites definicions primer. Entendrem per mercat el conjunt d'activitats de compravenda d'un producte determinat fetes entre els oferents, que són els venedors, i els que demanen el producte, que són els compradors. Entendrem per demanda la quantitat d'un bé que estan disposats a adquirir els consumidors a un cert preu. Tenim presents els preus dels béns relacionats, la renda disponible de l'adquirent i els gustos i preferències dels consumidors. I entendrem per la corba de demanda d'un bé com la representació gràfica de la funció de la demanda que mostra les diferents quantitats d'aquest bé que els compradors estan disposats a adquirir a aquest preu. I per aquest motiu, per representar aquesta corba de demanda, estic posant per pantalla aquesta gràfica. Aquí tenim un eix que ens indicarà el preu d'un bé o servei i aquí la quantitat que estan disposats a adquirir els adquirents a un determinat preu. Per exemple, el preu actual de 0,51 denaris, els adquirents estan disposats a adquirir 7,69 tones de blat. El que succeeix en la corba de la demanda és que no només influeix el preu, evidentment, però és un dels principals factors de la seva forma, i el que passa és que si s'apuja el preu, ens trobarem que hi haurà menys gent, menys consumidors, menys demandants, menys adquirents que estaran disposats a comprar menys quantitat. Per exemple, si pujo el preu a 0,76, com podeu veure, la quantitat demandada es fa més petita. Si el preu el pujo encara més, la quantitat demandada encara es fa més petita. De tal forma que la quantitat demandada té aquesta forma de corba decreixent i normalment s'acostuma a representar de manera convexa. Ara, aquí, a un preu de 4,1 denaris, ens trobaríem que la demanda s'hauria decrementat, s'hauria fet molt més petita, a 2,22 milions de tones de blat. Aquí sempre a l'eix Y representarem el preu i a l'eix X la quantitat demandada. I és que els economistes en aquests gràfics acostumen a invertir els eixos de la coordenada X i de la coordenada lliure i de la coordenada dependent. És així com ho tenen organitzat. Doncs bé, ara bàsicament la demanda ja està explicada i passarem a explicar com funciona l'oferta.